Junts per Catalunya ha presentat 800 esmenes als pressupostos de la Generalitat, fruit de l'acord entre el govern i el PSC. D'aquestes, 54 corresponen al Vallès Oriental. En un acte organitzat a la nova seu del partit a Granollers, el diputat al Parlament Joan Canadell ha explicat la proposta del partit a la comarca. Denuncien el que consideren un greuge pel Vallès Oriental, que porta més al PIB del que se li retorna a través d'inversions. El pressupost en infraestructures al Vallès Oriental seran 57 milions d'euros, el que s'aprovarà el divendres, d'un total de 1.574 milions que hi ha previst per tot el país. Per tant, estem parlant d'un 3,65% del pressupost en infraestructures. El Vallès Oriental representa el 5,4% de la població i el 5,4% del PIB. Per tant, en aquest moment, el Vallès Oriental aquest any serà una de les comarques que tindrà menys inversió de la que li pertocaria. Junts reclama diverses inversions pel Vallès Oriental que no han estat contemplades als pressupostos. Aquí s'inclou la nova residència a Granollers, que hauria d'anar als terrenys de l'antic pavelló del Balomano Granollers. També un nou CAP a Aiguafreda o un projecte d'habitatge cooperatiu a la Garriga. En matèria educativa afegeixen l'ampliació de l'Escola Joan Solans i de l'Institut Carles Vallbona, tots dos a la capital vallesana. Reclamàvem que la Generalitat en aquests pressupostos abordés aquesta residència de gent gran que no han abordat a través dels Next Generation, i com a element també molt ressenyable és la demanda latent, permanent, de la remodelació de l'Escola Joan Solans, que és una escola que ho necessita i molt. El partit també ha aprofitat per aclarir el seu posicionament respecte al quart cinturó. Canadell ha recalcat que no donen suport al projecte redactat inicialment i que la construcció d'una carretera amb dos carrils per sentit no és necessària. No obstant això, considera que cal estudiar alternatives consensuades amb el territori per millorar la connexió entre els dos vallesos.